Els nens i nenes de 5è us recitarem el poema La princesa cavaller de Sònia Moll. A partir de la lectura d'aquest poema hem estat pensant quin tipus de princeses hi ha i si són totes com les que surten a les pel·lícules. Ens hem inspirat i hem fet dibuixos. Escolteu atentament. I a vosaltres, quin tipus de princesa us agrada? Doncs no totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són roses. No és cert. Podríem dir que totes són boniques, però no com tu et penses, no com has vist a les pel·lícules. Perquè suposo que a les pel·lícules o és que ho has vist. Totes les princeses són roses. i boniques i tenen el cabell molt llarg i sedós i un vestit de gasa. Sí que és veritat que potser hauríem d'admetre que totes són boniques, però no així, saps? No com tu et penses, no fràgils, etèries, ni volàtils. Algunes, saps? Tenen una bellesa rara, inquietant, obscura. Per això no podem deixar de mirar-les i ens arrosseguen amb una força més oscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes princeses tenen una bellesa terrible que xucla l'ànima i el buida. Són boniques, d'acord, totes ho són, però no totes les princeses són roses ni tenen el cabell llarg. I no totes, saps, tenen príncep, perquè per ser princesa no cal que hi hagi un príncep. Tampoc no totes les princeses duen sabatetes de taló, ni es deixen fotografiar el cul Al costat del cul d'altres princeses que venen a visitar-les. Mentre pugen les escales d'un palau ben visibles. Les princeses que no coneixes agafen l'espasa quan cal i van a cavall. I viuen en palaus invisibles i de fet són regnes que no són de cap rei pare, sinó d'elles, només d'elles. i si cal tallen caps i rebenten cuirasses. No te'l creguis quan et diuen que són fines i no poden dormir. Si hi ha un peso sota no sé quants matalassos. Menteixen. També menteixen quan et diuen que les bruixes les enveien. I per això les fan dormir durant 100 anys. Fins que arriba un príncep i la salva amb un petó. T'asseguro que no necessiten ningú que les vingui a salvar. I de petons, saps, en tenen per donar i per vendre. I no en venen. En fan a tort i a dret. I molts cada dia, no un cada 100 anys. I per si no ho sabies, les bruixes i les fades s'estimen. Això no t'ho han explicat? I no creguis quan em diuen que les princeses Tenen els cabells llargs i rossos i la pell fina com pa d'àngel. Algunes tenen el cabell curt i rabiosament negre. i van en cavall o en bicicleta i es fan costeres als genolls i s'empastifen les mans i els peus. I naden despullades a l'aigua gelada del riu. I després s'eixuguen al sol com llangardaixos. I fan molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc. Amb els peus descalços, color de terra. Adherida per sempre a la pell, als cabells, al ventre. Tornen a casa amb gana de jove i mengen pa i olives i mel. I res, ni ningú, no els pre la vida.